En aquest videotutorial veurem com podem enllaçar diverses fórmules una dins de l'altra. Per exemple, aquí volem un número aleatori, volem que ens generi un nom d'usuari amb les dues primeres lletres del nom, les dues primeres lletres del cognom i un número aleatori entre el 1000 i el 9999. Però a més aquestes lletres han d'estar totes en majúscules. Llavors, com ho farem això? Entrarem aquí i engegarem l'auxiliar de funcions. La primera funció que podem posar és la del concatena, perquè volem enllaçar això amb el número aleatori. Per tant, la primera fórmula que posarem seria la del concatena, perquè ens enllaci totes les coses. Llavors, a dins de les coses que ha d'anar concatenant, necessito les dues primeres lletres del nom en majúscula, i això ho faríem aquí. Primer trio la majúscula, faríem endavant, i ara, de què vols la majúscula? Doncs vull la majúscula de l'esquerra, que és la fórmula esquerra, aquí, de l'esquerra de què? D'això que hi hagi aquí, les dues primeres lletres. Fixeu-vos que ja tinc el resultat, que és mà. Veieu que és la manera d'anar enllaçant fórmules. Una vegada ja he enllaçat el concatena perquè m'ajunti totes les coses, la majúscula perquè vull aquestes dues en majúscules i l'esquerra, si jo torno enrere, veieu, vaig tornant a la part i hauria de tornar una altra vegada fins que arribi al concatena per concatenar la següent cosa que jo vull enllaçar. Que en aquest cas torni a ser les majúscules de les dues primeres, per tant tornarem a fer tot el procés. Vinc aquí, trio majúscules. De què vols les majúscules? De l'esquerra. De què? D'aquesta cel·la d'aquí, les dues primeres lletres. Fixeu-vos que ja tinc el resultat aquí, I ara vigileu perquè hem de tornar enrere. Tornem una altra vegada i això va passant a tot fins que arribi una altra vegada al concatena. Ja tinc les majúscules de l'esquerra aquesta, les majúscules de l'esquerra l'altra, i ara aquí vull posar el número aleatori entre 1000 i 9999. Llavors em posaria aquí, buscaria la fórmula aleatori, farem endavant, número inferior al 1000, número superior al 9999. Veieu que ja tinc aquí el resultat que jo necessitava. Com que ja tinc el resultat, ja no cal que torni enrere a tornar a veure la fórmula del concatena. Però si vull anar no passa res, puc tornar enrere a veure com m'ha quedat la fórmula. Fixeu-vos que em concatena les majúscules d'aquesta esquerra, les majúscules de l'altra esquerra i el número aleatori. D'aquesta manera puc crear una espècie de nom d'usuari per aquest alumne. I ara puc fer d'acord, no cal que torni endavant, puc fer d'acord i ja tindria la fórmula acabada. I això és tot.